la ronda es sesión continua, de coches, en moto. Nosaltres som un barri com si fossin Astèrix i les Gàlies. Vas por la acera con los palos de la luz, el teléfono te tienes que bajar. Un divendres cada dos vaig a un barri de Barcelona i és una trobada oberta als veïns i les veïnes sobre allò que té a veure amb la nostra tasca en el govern municipal, ja sigui a nivell de barri, de districte, de ciutat. Així que us donem la paraula a vosaltres i de nou moltes gràcies. Va haver-hi un alcalde que ha passat a la posteritat perquè va obrir la ciutat al mar. A nosaltres ens agradaria que vostè passés a la posteritat per obrir la ciutat a la muntanya. Aquest barri té moltes pendents i són persones ja bastant grans. Per què aquest barri no pot tindre bus de barri? Según tengo entendido, nos toca algo de lo que usted ha prometido para los barrios. Ya veremos a ver lo que nos llega a tocar, porque tiene tanto para arreglar nuestro barrio. Sant Genís concretament necessita posar-lo, no el dia, sinó compensar-ho com el respecte de la resta de la ciutat. Vull dir, s'han parlat d'una sèrie de mancances molt localitzades, però que globalment significa que aquest barri urbanísticament no està acabat. Montbau no tiene casal de joves, ni casal de gent gran, ni casal de barri, ni centro cívico. El tema de las pendientes, gent gran, necesidad de equipamientos, de mejoras de los jardines y de las aceras. Y que sé que son temas históricos de los barrios, ¿no? O sea, que de históricos. Y evidentemente no se resuelven ni en un año ni en dos, eso está claro, ¿no? Han fet un camp de futbol, a tocar d'aquest institut, i és un camp de futbol que suposa un mur de 8 metres i està a 6 metres de casa nostra. Nosotros estamos todo el día en la calle y lo que estamos reclamando es un espacio en el cual podamos llevar a cabo una serie de actividades, como pueden ser sesiones de cine. Promovemos la creación de una aula de estudio para que nuestros jóvenes puedan venir a estudiar con nosotros. Estamos de acuerdo en que la gente joven tiene que tener un espacio. Que haga falta un campo de fútbol no quiere decir que, evidentemente, si eso se ha hecho con un muro que genera unos problemas a los vecinos, pues se tiene que poder revisar ese muro y esas condiciones para ver cómo se puede arreglar. Y que també us felicito perquè un barri mobilitzat com és aquest i un barri actiu amb uns veïns i veïnes com els que heu vingut avui aquí fins a aquesta hora a reclamar punt per punt, és la base imprescindible perquè efectivament les coses es moguin i millorin. Així que moltes gràcies i ens seguim veient la pròxima vegada als carrers.